L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Mar, si volem estar al dia de la premsa de casa nostra, de tota l'actualitat, aquí a Breda no hi ha res millor que fer-ho a través del Diari de Girona, que avui, mira, porta continguts com, per exemple, que això continua per quart dia consecutiu, la recerca de la parella desapareguda, que és una de les notícies. També, sí, que la Noemí Jordana accepta amb molta il·lusió la vicepresidència de l'Uni Girona, que això és una alegria molt important per Girona. Estem molt contents també que la Noemí hagi acceptat aquest repte com a gironines. Actualitat, ja diem, gràcies a Diari de Girona, diaridegirona.cat en la seva versió digital, però per aquí tenim altres propostes. La Vila, que és la revista mensual d'aquí de Sant Celoni. De Sant Celoni. Laviladigital.com seria la versió digital i encara en tindríem una altra opció per aquí al Baix Montseny, que n'hi podríem dir, que és gràcies a naciodigital.cat barra Baix Montseny. Seria una altra forma d'estar assabentats de tot el que passa gràcies, com sempre, a l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. I siguem sempre informats. A nosaltres la informació que ens agrada és sempre la més propera, la que tenim a prop, la de proximitat. Jordi, sí, clar, a TV Igualada, Canal Taronja ho veurem 52 vegades aquesta setmana que ve. Repeteixen cada dia. Va remirar Canal Taronja totes les hores del dia. Per saber el que passa a la comarca de l'Anoia. Si volem premsa, podem anar al quiosc i trobar, per exemple, La Veu de l'Anoia en el seu format paper, surt cada divendres, o també en el seu format digital, a veuanoia.cat. És el quinzenal més històric. Aquest any justament fan 35 anys. Han rebut un premi de la Unió Empresarial en reconeixement a aquests 35 anys de trajectòria. Per tant, La Veu de l'Anoia aquí a l'Anoia és aquest setmanari en paper. Què més? També tenim el Regió 7, però el Regió 7 abarca, com diu el seu nom, una regió més gran. És com era coneguda la Catalunya Central, amb aquest nom de Regió 7, i d'aquí el nom de la capçalera, el nom del diari. El diari de la Catalunya Central arriba a diverses comarques i, a més de la informació comarcal i de proximitat de cada territori, també inclou unes pàgines d'informació general. Què més? En tenim unes quantes més, Aquest s'edita a Manresa, però per tota la Catalunya Central. Si anem a Cervera, ens situem amb La Veu de la Segarra, que és un dels diaris de Cervera, o també a Cervera hi trobem aquest altre, que és La Segarra. En aquest cas és una revista d'informació i cultura. I a Torà, una mica més amunt, però seguim en aquesta zona de la Segarra, l'Anoia, Catalunya Central. A Torà hi ha el Llobregós informatiu. Tu per on els comences, els diaris? Per davant o per darrere? Tu que t'agrada llegir tots els diaris? Normalment els començo per davant sempre, que és tal com s'han de començar. Jo els començo per darrere. De més important a menys important. És igual, el que importa és aconseguir totes aquestes capçaleres de l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. Pel davant i pel darrere. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Estava aquí fent una ullada perquè realment m'imagino que les festes de Granollers ocuparan moltes de les portades dels mitjans de proximitat, no? Ni t'explico, tots són especials, pàgines i pàgines i pàgines de festa major. El que fem amb la tele, doncs ells en premsa. En paper, I aquí si haguéssim de fer un repàs de les capçaleres... Bueno, he portat unes quantes, a veure si me les expliques, perquè realment aquí tenim la principal, potser, no? La més general, no? Sí, home, a veure, aquí al diari el 9-9, que es veu a tot el Vallès Oriental, que seria una de les capçaleres, si no la capçalera de referència, la que més es llegeix. Ara m'aventuro, però és que clar, jo me'l llegeixo i mira, m'agraden. Jo t'ajudo. Sí, espera, haig de fer cap aquí. Així ja està. En tinc un altre que és d'esports, jo crec. Sí, aquest és el Gol Esports. Una altra publicació, també d'aquí del territori, en aquest cas, evidentment. Gol Esports, de què anirà? Espera't, no ho dedueixo pas. De ball? No, de teatre. No! Gol Esports. Què voleu que vagi, home? I aquí la portada, que és una altra revista mensual, en aquest cas dels dos Vallès, diríem. Sí, correcte. Aquí, per exemple, amb la imatge dels germans Castells, escenògraf reputadíssims, de Cardedeu, i en aquest cas també d'una altra publicació que es pot trobar per aquí. Crec que en tenim moltes més, Ui, en tenim moltes més. Espera't, mira, tu per què t'has posat aquesta? Clar, jo he agafat aquestes
Però jo, per exemple, sé, mira, la gent de Caldes de Montbui diran que no has dit el setmanari al Montbui. Doncs home, sí, el setmanari al Montbui. O a la meva terra, Sant Celoni, originari d'on soc, la revista La Vila, que també hi ha, la digital.com, espera que ho diré bé. A Vallgorguina, no gaire lluny, si t'agafes la carretera Sant Celoni i te'n vas fins a aquest cas, direcció al Maresme, doncs acabes a Vallgorguina, ja tenen la vall. I encara podria esmentar, doncs home, aquí Vallès Oriental no seria, però si ens anem a Terrassa, que ja és Vallès Occidental, doncs tenim la Torre de la Lau.cat, que seria una altra publicació. Això amb el Vallès, que al final a vegades fas un pes aquí, un peu aquí, estàs a l'Oriental, vas aquí, estàs a l'Occidental. A l'Occidental. L'important és, facis el pas que facis, és que estiguis ben informat dels capçaleres de territori i de proximitat amb l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Doncs ja ho sap, Jordi, que sempre ens agrada estar ben informats, sobretot per la premsa de territori i la de proximitat. Aquí en tenim avui unes quantes per repassar, oi, de capçaleres? Anem a fer un repàs d'aquestes publicacions d'aquí del Camp de Tarragona. Si et sembla, comencem per una revista, Cultura, que es fa a Valls, on hi podem trobar diversos reportatges, diverses notícies relacionades del món de la cultura d'aquí del Camp de Tarragona, de tota la zona de la demarcació de Tarragona. Què més tenim? Cultura. Què més? Seguim també amb Cultura, al Caliu, una revista que s'edita des de Vilarrodona, un poble de l'Alt Camp, i també seguim aquí amb l'àmbit cultural, però també en aquest cas més de municipi, més local, encara molt més de proximitat. Amb moltes fotografies, aquelles que ens agrada veure, a tots i totes, que ens agrada buscar-nos, sí. Què més? Seguim aquí, tenim el setmanari El Vallenc, on podem trobar tota l'actualitat de l'Alt Camp i també una mica de la Conca de Barberà i d'alguns pobles de l'interior del Tarragonès. Aquí podríem trobar des d'esports, actualitat política, societat, successos, que a més el Vallenc també el tenim en versió digital, elvallenc.cat. O sigui que si ens agafa allò a la platja, per exemple, exacte, amb el mòbil, la tablet, ràpid, en un moment. Què més? Tenim també l'Opció, que és un setmanari gratuït, una mica també que explica un recull d'aquestes informacions més destacades de la comarca, tant de l'Alt Camp com de la Conca de Barberà. I després tenim el Travesser, pels més esportistes. Però està bé perquè és de proximitat, com bé amb totes aquestes publicacions, però hi podem trobar partits de futbol de categories que no són tan destacades i que molts mitjans no se'n fan ressò. Que també està bé, que sí? Sí, s'ha de donar ressò a tothom. I per últim tenim el Codony, de Vilallonga del Camp, que tornaria a ser una altra publicació, una revista sobre cultura. Doncs totes aquestes capçaleres que hem pogut repassar són capçaleres que formen part de l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. Ens quedem a fer una ullada? Sí, anem a fullejar una mica, a veure què hi trobem. A veure, ajuda'm una mica. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Mira, aquí hi ha unes quantes pàgines dedicades a les festes de Tortosa, el Setmanari de l'Ebre. El Setmanari de l'Ebre, Ostres, és que ja especial, Vull dir, allò... Aquí, mira, tot superextens. Els gegants, l'àliga, les penyes... 12 hores de música en directe, Déu-n'hi-do, amb l'Ebre Music, Déu-n'hi-do. Aquí sí que la feu grossa. També la proclamació d'un pregó... I el pregó de Pérez Topinyà, que va ser divendres. Va ser el divendres passat. Déu-n'hi-do. O sigui, aquí al Setmanari l'Ebre, tota la informació de les festes de la Cinta. I també hi ha altres informacions del territori, com aquesta de la descontaminació de flix, que es torna a endarrerir. Un cacau. Aquest tema que s'allarga. Un tema que s'allarga, tot això, ja ho sabeu, amb la versió en paper del Setmanari l'Ebre, però també a ebredigital.cat, seria l'altra opció. Digital, a la web, sí. Parlàvem de Flix, i és que també tenim una revista de Flix, La Veu de Flix, aquí tota la informació també a nivell local, de tot el que passa al municipi, molta informació d'aquest municipi de la Ribera d'Ebre. I també anant a la Ribera d'Ebre... Sí, a més de la Ribera d'Ebre està la Foix. La Foix. Una altra de les opcions, i si en aquest cas ens n'anem cap al mar, cap a l'Ametlla de Mar, tenim des dels 4 cantons, un altre d'aquí del Baix Ebre. Sí. Tot això, aquestes propostes que ens arriben, com sempre, ja ho sabeu, a través de l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. Carles, si seguim mirant aquí coses de les festes de les Cintes, tu creus que trobarem alguna cosa més? També està l'escultura que hem fet nova. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció.
L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. M'enganxeu, com faig sempre, que vaig a un lloc diferent del territori llegint una mica la premsa comarcal. Aquí, si venim a l'Alt Penedès o al Baix Penedès, tenim diferents opcions. Per exemple, a Vilafranca del Penedès o aquí mateix tenim el 3 de 8 i també la seva versió digital, el 3de8.cat. Allà, actualitat, economia, cultura, opinió, parlar de vins i caves, d'esports, de castells, de tot. I també tenim, per exemple, una altra de les opcions. Aquí darrere ja veieu que estic ben acompanyada, amb tota la gent que porta les gorres de l'Associació Catalana de Premsa Comarcal. Voleu dir hola a casa, ja que estem aquí? Clar, anem saludant perquè, escolta, ells llegeixen la premsa comarcal. Per exemple, què més tenim? Tenim de Sant Martí de Sarroca el Martinet, que és aquest que tinc aquí. Tots els temes que vulguin saber sobre Sant Martí Sarroca, els trobem aquí. Altres, de Font-rubí, tenim el Muntònec i també de Torrelles de Foix, el Xic Torrellenc. Totes aquestes opcions que tenim. I de Llorenç del Penedès, atenció, aquest que tinc aquí, el Portal Nou. Tot això, ja sabeu, aquestes capçaleres de proximitat de la premsa que ens arriba des de les nostres comarques, en aquest cas des de l'Alt i el Baix Penedès, gràcies a l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. Ja ho veuen, jo segueixo aquí, ben acompanyada. Anem a llegir una mica amb ells. A veure. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Ja sabeu que al País Quilòmetre Zero ens agrada estar ben informat de la premsa del territori, de la premsa de proximitat, i nosaltres, si ens fixem aquí a la Garrotxa, quines són les capçaleres que hem de tenir en compte? No hi ha dubte que la comarca d'Olot, el setmanari de la comarca, la setmana vinent, perquè aquesta setmana no ha sortit, recollirà tot el bo i millor de les festes d'altura, començant per la Cercavila, que ja la tenim aquí darrere, i que de seguida ens acompanyara. La Cercavila, exacte, que ara ja veiem per aquí darrere nostre els gegants i tota la gent que pujava aquí en manada cap on som nosaltres. I a més de la comarca d'Olot tenim altres capçaleres, en aquest cas digitals, com el Nació La Garrotxa o el Diari de Girona, que també ens serveixen informació de proximitat cada dia i minut a minut. De les festes d'altura se'n parla tot arreu, aquests dies, suposo. És que aquí passa una cosa. Saps què passa? Que a partir d'avui i fins diumenge el món s'atura. El món s'atura a Olot. El món s'atura a Olot. No existeix res més que les festes d'altura. Una passió. Doncs ja ho sabeu, tota la informació sobre les festes d'altura i moltíssimes coses més sobre la Garrotxa, la comarca d'Olot, també a Nació Digital /Garrotxa i també a Diari de Girona en versió paper o la versió digital diaridegirona.cat. Tot sempre gràcies a l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Ja veieu que avui aquí a Tàrrega vaig ben carregada de capçaleres de la premsa comarcal perquè m'he dit, Déu-n'hi-do, tota l'oferta que tenim per aquí al voltant. Fantàstic. Podríem començar, estem a l'Urgell, però tenim les Garrigues relativament a la vora. Llavors aquí podríem llegir, entre d'altres publicacions, el Som Garrigues. Molt interessant i a més per conèixer tota l'actualitat que hi ha a les Garrigues amb el Som Garrigues. Tenim més propostes, per exemple, avui ho dèiem, estem a Tàrrega i tenim Nova Tàrrega, també en versió digital. I vull comentar-te que Nova Tàrrega, aquest mes de setembre, la portada està dedicada a Fira de Teatre. No podia ser d'una altra manera, Aquesta actualitat que ens arriba des del municipi amb Nova Tàrrega, però si parlem de la demarcació de Lleida, tenim... La capçalera Segre, el grup Segre, en versió català i castellà, en aquest cas el català, i que tenim aquí, que també és una de les lectures per saber tot el que està passant, també en la seva versió digital, segre.com, i aquí en aquest cas amb la capçalera de Segre. Si parlem de versions digitals, també tindríem a Nació Digital /Lleida, que seria una de les altres propostes. També tindríem a Bellpuig el pregoner d'Urgell i, si anem al poble del nostre estimat Joan Cama... D'en Joan Cama tenim la revista Sió, que és molt interessant, de Gramunt, que hi trobareu també tot el que succeeix en aquella terra. Molt a prop d'aquí també, molt a prop d'aquí. Tot queda a la vora. I si ens fixem en Verdú... Doncs aquí tenim, si anem a Verdú, Cercavins, què et sembla? Fantàstic. A més, a Verdú és que tenen una gran fira i una gran festa, la festa del Bacus, i llavors, clar, Cercavins juguen una mica en aquest nom. Amb tot plegat. Si ens n'anem a la Fuliola, tindríem a lafulla.cat, i si ens n'anem cap a l'Espluga de Francolí... El Francolí, què et sembla? També una capçalera, també molt interessant per poder llegir-la. Sempre va molt bé estar assabentats de tot plegat. Si anem a Montblanc tenim el Foradot, també tindríem Nova Conca, amb novaconca.cat,
I per acabar, Santa Coloma de Queralt. Amb la Segarra. Amb la Segarra. Tot això ja ho veureu, encara que tingueu vacances, no els temps lliures, nosaltres seguim llegint com sempre, gràcies a l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. Anem a ficar-nos al dia. A veure. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció.